Avui us vam explicar el cicle de l'aigua. L'aigua no té color, sabor ni olor i és necessària per a la vida. L'aigua se pot trobar de tres maneres: l'aigua líquid, sòlid o gasós. L'aigua se pot trobar líquid en els rius i els llacs. En les núvols se poden encontrar el gasós i el sòlid pot ser neu o granís. Quan l'aigua dels núvols es refreda, cau en forma de neu, pedra o pluja. Quan l'aigua cau, forma llacs, rius i aigües subterrànies. Part de l'aigua arriba fins a la mar. Quan l'aigua dels llacs, rius i mars s'evapora, forma gotetes d'aigua que s'acumulen als núvols. El cicle de l'aigua és el recorregut en refredar-se o calfar-se l'aigua.